Soc l'Anna Maria, soc la iaia de 6 nens d'aquí de l'escola. El Quim, que té 2 anys i 4 mesos, és, mira, veure aquella il·lusió amb la que entra a la classe, no? És bonic arribar a la classe i veure com el Quim se'n va directament a la Núria. La Núria és com si el vegués per primera vegada i li diu el bon dia, no? I llavors el nen està content, sembla que ja ho tingui tot. I llavors, quan ja ho té controlat l'arribada, ell ja fa la seva. Els meus nens, els meus fills, els pares d'aquests nets, els vaig portar a una escola molt petita. I resulta que ells l'han portat a una escola molt gran. I primer em feia una certa basarda, però veure tot el que aquesta escola aporta, penso que és de les coses més boniques. I és bonic perquè hi ha tota una sèrie de valors que els van posant dia a dia al damunt de la taula i es fa normal en els nens. El valor de les coses ben fetes, el valor d'ajudar i ser solidari, aprendre a recollir les joguines. Als nens, als 2 anys especialment, els agrada tirar-les, recollir-les no. I des de qui diu com qui no ho diu, va, perquè no recollim. El valor de mostrar el que han fet als altres, per fer als altres partícips del que viuen. Jo penso que aquí el més preciós de tot és que entren contents i marxen contents. I això és casa a l'escola o l'escola a casa.